Gràcies, senyor síndic. Bé, com ja s'ha comentat, avui es proposa a la cambra la ratificació d'un nou conveni per evitar la doble imposició. En aquest cas, el conveni signat entre el Principat d'Andorra i el Principat de Liechtenstein. El conveni esmentat va en consonància amb els anteriorment ratificats i als quals ja vam donar el nostre suport, seguint els estàndards OCDE, que el ministre ja ens ha exposat, i incloent les particularitats entre ambdós estats. Alhora, segueix la dinàmica oberta d'ampliar la xarxa de convenis per evitar la doble imposició, que entenem necessària per permetre la internacionalització de la nostra economia. Dinàmica ja iniciada amb el govern del PS, cal recordar-ho, amb l'aprovació de les primeres lleis relatives a la imposició directa. En quant al tractament de les diferents rendes, el conveni en qüestió, creiem que de manera general segueix els criteris adoptats amb el conveni i de recomani comentat en aquesta cambra amb Luxemburg. I, per tant, preveu un tracte favorable de les diferents rendes que poden acabar retornant a Andorra. Com a nota diferenciadora en relació al conveni amb Luxemburg, destacaré, com també ho ha fet el ministre, el tracte favorable que és aplicable als dividends, que un cop repetats tributaran al lloc de residència d'aquell que els perceps. Amb tot això, i seguint la dinàmica, creiem que aquests convenis afavoreixen l'internacionalització de l'economia de les nostres empreses. Aquest cas amb Liechtenstein, país que té semblança d'Andorra i del qual cal destacar el seu acord amb l'espai econòmic europeu. Per l'exposat, els consellers socialdemòcrates votarem favorablement a l'aprovació de la ratificació d'aquest conveni. No puc acabar, però, sense animar el govern a continuar treballant amb empenta i celeritat amb la negociació de nous convenis per evitar la doble imposició, per dalt de construir l'àmplia xarxa d'aquests de què anteriorment parlava i també ens ha comentat el govern, en especial amb altres països fora de l'àmbit europeu, com pot ser Amèrica, Àsia o Àfrica, on les nostres empreses també hi poden tenir interessos en obrir negoci. Gràcies, senyor síndic.